Dimarts es va celebrar per primera vegada un acte inclòs al carreu digital al Tarambana, després de les obres. La proposta aquesta vegada barrejava dos temes aparentment independents, la llengua catalana i internet. Quina és la situació del català en el món virtual? Joan Vilarnau, responsable d'internet del Consorci per la Normalització Lingüística, va ser l'encarregat de contestar aquesta pregunta a moda de xerrada davant d'una dotzena de persones. Joan va començar fent una definició de les noves tecnologies introduint la situació del català en elles. Segons uns estudis, la web catalana que es situa en primer lloc de visites és la Caixa.cat. Tot i així, aquesta està situada a la posició número 1302 dels webs mundials. Dades del 2003 mostren que la nostra llengua es situa a la posició 23 del llistat mundial. La gran majoria dels usuaris d'internet, com era d'esperar, es troben en els països desenvolupats, entre els que destaca el nivell de connectats d'Islàndia, Suècia i Corea. La integració de la llengua catalana en internet, per tant, depèn de nosaltres. Podem fer algunes senzilles accions per ajudar al seu desenvolupament. Un exemple és acabar la direcció web del Google amb .cat, el domini català.